Chori, capitán, mi capitán, com diu este Javi Mata, eres nuestro primo de Sumosol, que n'hi ha que renovar ja, anem a parlar del tema. Què te fa falta? Demana, tu diràs. Si és un tema de caragols, no patis que ho arreglem. Va, collons. Tito Roig, quina alegria, no? Estava ja un poc preocupat. Que estos ho estan fent un poc llarg, però bueno, soy un fan de Gambo, saps, de Acorralado, y te diría igual que día a día, yo pues, año a año, es que soc el més iaio, no?, a plantilla, després de Reina, però sí que vull és demanar, perquè me queda temps lliure, poder compaginar i poder ser també encarregat de Pamesa. Raúl, no saps lo feliç que me fas. El meu chiquillo júnior sempre ha fugit de la fàbrica, no volia saber res, no me volia que futbol. Bueno, estic com un xiquet, no?, en sabatilles noves, és que avui la il·lusió, no?, de la meva vida, poder compaginar el meu club, el Villarreal, i la il·lusió de treballar en Pamesa, així com a encarregat, traient molta producció, i per fi puc dir que he renovat.